Hola i benvinguts de nou a Lleida Activa. Aquesta setmana parlarem de Xalom, una entitat de caràcter social que té com a finalitat assegurar llocs de treball a persones disminuïdes psíquiques adultes. És un centre especial de treball que compta amb una plantilla de més de 70 treballadors contractats que fan feines molt diverses com la fabricació de productes de fusta, les brigades de jardineria, obres, neteja i pintura, entre d'altres serveis. Xalom és, doncs, una empresa més de la nostra ciutat que pateix de la mateixa manera els efectes de la crisi econòmica i la competència dels mercats emergents. Ens acompanya per parlar de Xalom Teresa Benet, que és la seva gerent. Benvinguda. Moltes gràcies. Xalom és una entitat que porta més de 30 anys en funcionament. Des de llavors heu creat molts llocs de treball per persones disminuïdes, heu diversificat les feines que podeu oferir, però d'on sorgeix la iniciativa? D'on neix Xalom? Xalom neix l'any 79 a iniciativa d'un grup de pares i de professionals preocupats pel futur de les persones amb discapacitat psíquica, amb retard mental, que en aquells moments no tenien servei, doncs perquè els serveis que en aquells moments hi havia a Lleida estaven plens i es llancen a la piscina al repte de crear un nou servei. Per l'època en què era i per tot plegat tampoc ningú es podia imaginar que al cap d'uns anys aquell esforç, aquella llavoreta que es va sembrar l'any 79 s'hagués convertit en el que ara hi ha. Vostè precisament hi va ser en aquell moment de la creació de Xalom. Sí. Xalom és una entitat sense ànim de lucre, és a dir, el que vosaltres no busqueu és enriquir-vos amb aquesta activitat, sinó donar feina a persones amb disminució i al mateix temps reinserir-les a la societat. És aquesta la finalitat última de Xalom? Sí, evidentment. Nosaltres som una entitat sense afany de lucre. El nostre objectiu, diguem-ne, que és més que inserir, és integrar laboral i socialment a les persones amb discapacitat i amb malaltia mental, integrant totes les seves conseqüències. Vol dir integrar-les laboralment a partir de crear llocs de treball estables, remunerats, amb permanència en el mercat i, a més, dotar al voltant de les persones que treballen en els serveis de Xalom d'aquells serveis complementaris o de garantir-los el dret d'aquells serveis com és l'habitatge o un lleure organitzat. És a dir, Xalom, quan parla de la integració laboral i social de les persones amb discapacitat, s'ho planteja d'una manera integral. És a dir, no faríem res només de crear llocs de treball si després no fem un acompanyament a les persones amb un habitatge digne i amb una organització d'un lleure que satisfagui les seves necessitats. Molt bé. Doncs, si et sembla, anem a veure aquest reportatge que hem preparat. Hem visitat les instal·lacions de Xalom i hem vist com aquests nois i noies tenen moltes ganes de treballar i molts serveis que oferir. La Cambra de Comerç de Lleida patrocina aquest espai. Xalom és una entitat que la missió és la d'integrar social i laboralment a les persones amb discapacitat i és una entitat també sense afany de lucre. Llavors, per poder aconseguir aquesta missió, el que tenim és un centre especial de treball on el que fem és diferents activitats empresarials i també un servei de teràpia ocupacional que dona el servei de teràpia a les persones que no poden accedir al món laboral. Hi ha un apartat que és les brigades, una secció que són les brigades. Hi ha diferents equips. Un d'ells és són els equips de jardineria. Dintre de la jardineria fem tant el que és el manteniment com la construcció de jardins nous, així com el muntatge també de gespa artificial. Un altre equip és el de mobiliari urbà, que es dedica a portar tot el manteniment de mobiliari urbà, així com de Lleida i d'altres ajuntaments, com el muntatge per a empreses fabricants de mobiliari urbà. I també tenim l'equip d'obres, que aquest és un equip molt ampli, que inclou tot el que són els temes de pintors, fusteria, petita obra i paleteria. L'organització dels equips dintre de les brigades de servei està format per monitors i tècnics que van acompanyats de la mà d'obra, que són els nois amb discapacitat. En jardinería estamos dos monitores. Estoy yo, está mi compañero, que se encarga del tema de las obras de jardinería que efectuamos,
y yo soy el otro monitor que me encargo del tema de mantenimientos públicos y privados. És impossible que pugui saber lo bonic que és treballar amb aquests nois. I jo et dic, jo no canviaria per res del món. I la meva feina és de jardiner. Segar, desbrossar, una limpiesa, podar, i m'agrada molt la jardineria. M'agrada el medi ambient, m'agrada molt. L'avantatge de treballar amb Shalom envers una altra empresa és que amb nosaltres, a través d'un sol interlocutor, podem donar tots els serveis que us he comentat abans. A la mateixa obra podem fer les tasques de jardineria, de pintura, de reparacions de fusteria, tot dintre del mateix equip. Una altra secció que és on estem ara, que és la fabricació, i aquí dins de la fabricació tenim una fusteria on ens hem especialitzat en la fabricació d'envasos de fusta. Els treballadors són persones amb discapacitat psíquica i que estan sota les ordres d'encarregats, aquests encarregats sota un cap de taller i aquests sota la direcció de producció. Hi ha la secció pròpia de la fusteria, hi ha la cabina d'envernissats, hi ha la secció de preacabats, on es fa la ferretería y la personalización, y la sección de acabats. Tengo 11 años trabajando aquí, soy fustero de carpintería y sé usar todas las máquinas de aquí del taller. Llevo trabajando bastante tiempo, como 12, y bueno, trabajo en la cabina, pintando cajas de puros, carteras, también cajas de baúles y diferentes formas. Sí, jo fa 6 anys que estic aquí treballant a Salon i la meva feina és serigrafia. Nosaltres som una empresa molt peculiar, és un centre especial de treball. La nostra funció és donar feina amb aquesta gent que no els hi falti, i això és impossible poder competir amb la Xina, perquè aquesta gent necessita uns contractes, necessita que se sentin acollits i que ells puguin sentir-se realitzats amb la feina que fan i sobretot poder aprendre un ofici. Nosaltres ens hem d'especialitzar bastant en un producte que el client busqui molta qualitat. I nosaltres la nostra fabricació està feta a mida. Aquí a Salon, com que es dedica a un mercat molt selecte i molt privat, molt especial, llavors sí que es nota la crisi. És important que hi hagi una corrent de feina per tota la infraestructura que té Salon muntada i perquè tots els nois tinguin una feina que estan molt qualificats per desenvolupar-la. Sí que es nota la crisi i seria important que aquests nois tinguessin feina contínua y prolongada. Y eso es más importante a nosotros, que tenemos más trabajo y la cosa sale muy bien. Si hay faena, podemos trabajar bien. Si no hay faena, malament. Hombre, clar, si podem tenir més, millor. Estem conscienciant molt els nostres clients, i els clients cada vegada s'estan conscienciant més, i en època de crisi es diu que les empreses intenten treballar per ser diferents a la resta.
És veritat que ens compren per ser un centre especial de treball, per ser una empresa responsable, socialment responsable, i tenim diferents certificats que això sí que ens fan diferenciar de la competència, i és veritat que en aquests moments tenim comandes perquè ens diferenciem. Intentem crear un bon producte a base de fer unes bones compres i d'intentar fer més fàcil el procés i amb menys cost, perquè els nois puguin treballar i puguem competir en el mercat. I la competència és dura, has de competir en qualitat, no en quantitat. Porque es un sitio muy tranquilo, que como hablamos con muchas personas, y lo ayudamos mutuamente, que eso es muy importante en nosotros, como si fuera como una familia o algo más.